sense saber-ho, ara fa un any, Arenys de Munt va plantar la llavor de la il·lusió, de l'esperança. Va abrir els ulls a molts catalans. El 13 de setembre es va començar a perdre la por, a recuperar l'esperança, a creure en les nostres pròpies forces. Avui Catalunya té un altre debat obert. Avui Catalunya parla d'independència sense pors. Avui Catalunya ja fa camí cap a un camí segur. Un camí que ens portarà lluny, molt més lluny. Avui, un any després, farem també d'una manera simbòlica l'acte de sembrar aquest compromís que tots nosaltres continuarem sense defallir aquest camí cap a la recuperació de les llibertats perdudes per la plena sobirania. Després de l'acte, aquí darrere del monument, hi haurà un burro català que anirà obrint la terra d'Arenys de Munt perquè tothom pugui plantar la seva llavor, d'il·lusió, de llibertat, d'independència. Demanem que pugi a l'escenari en Jaume Rossell, president de la Comissió de la Plec. Hola. Bé, bona tarda a tothom. En nom de la Comissió de la Plec per la Independència, us dono les gràcies d'estar aquí entre nosaltres per acompanyar-nos en aquest moment històric i al peu d'aquest monument. Després d'un llarg procés de treball, tenim la gran satisfacció de presentar-vos el Monument per la Independència. La memòria dels homes és dèbil i ens calen referents sòlids i visibles que ens fixin allò que mai no hem d'esborrar. Aquest és el sentit del monument, una expressió sòlida del que un poble, Arenys de Munt, va començar l'any passat. El monument és un símbol de la mobilització de tot un poble que en un moment determinat va dir que es volia expressar sobre el seu futur. Tenia el dret a decidir i que volia exercir-lo. Quan mirem el monument, no pensarem en persones concretes. Veurem un moviment que s'ha estès arreu de Catalunya perquè ha sintonitzat amb una voluntat col·lectiva que no estava prevista ni pels que manen ni per molts que aspiren a fer-ho. Una voluntat que ha sorprès els governants i els partits espanyols i que ha demostrat que la paciència i bonhomia dels catalans té un límit. Sabem el que volem i amb aquest monument ho expressem clara i visiblement. Volem la independència de Catalunya. T'han fet molt les mans, eh? Sabem què hem de fer per aconseguir-la. Avui hem de dir-ho clar. Fa mesos que el poble de Catalunya no para de dir-ho. Unitat. Ens cal una acció unitària. Coneixem les nostres diferències, les nostres peculiaritats. Sabem que els nostres objectius són diversos, que els nostres mètodes són diversos, però la magnitud de la tasca que ens espera ens demana una acció unitària. Hem de ser capaços i generosos. Hem de deixar de banda egos i personalismes. Hem d'erradicar aquest vici de voler capitalitzar el que és patrimoni de tots i de voler penjar-se medalles que no ens corresponen. Tot el que hem fet, ho hem fet sols, sense ajudes oficials, només amb l'esforç i el treball desinteressat de tots, amb les mans agafades i posades a la feina, sense mirar d'on veníem ni quin color polític defensàvem. Treballem per una causa, i aquesta ha de passar per davant de tot i ha de possibilitar la unitat d'acció. La independència de Catalunya no l'aconseguirà cap força política concreta. L'aconseguirà el poble de Catalunya, que exigeix i continuarà exigint cada vegada amb més força una opció unitària per a fer-la possible.
Aquest monument és d'Arenys de Munt, però no és d'Arenys de Munt. Aquest monument és de tot el poble català. Per això hem volgut fer-lo amb les aportacions dels catalans d'arreu. Un monument per a un poble, el poble català. Volem que sigui testimoni del que hem fet i que ens recordi el que queda per fer. Volem que ens recordi a tots els lluitadors que han cremat totes les seves energies per Catalunya, els que han donat la vida per Catalunya, i volem que ens animi en un camí que no s'ha acabat i que només acabarà quan assolim la plena sobirania que com a poble ens mereixem. Visca Catalunya lliure i independent! Visca!